Bon dia, nenes. Visca Catalunya, com esteu? Vídeo breu, curt i ras. Veurem com la Laura Borràs se'n va a la presó. Voluntàriament. Baixarà el cap, capcot, i anirà a la presó. Voluntàriament. Embolcallada de tota la patuleia de Convergència, sí. Però ho farà voluntàriament. No farà com el Hassel, que el van haver d'anar a buscar a casa seva, no. I anirà voluntàriament, com tota la patuleia d'aquests polítics escarosos que tenim que van anar a la presó. Ben cuidats. A tu i a mi no ens cuidarien tan bé. No som menes, ni marroquís, ni magrebins. Bé. Per què dic això? Perquè el missatge és un. Feu bondat, si no heu d'anar a la presó i heu d'anar voluntàriament. És a dir, és un missatge breu i curt per tota la ciutadania catalana. Si no us porteu bé i no feu cas del que diu de les normes que imposa l'estat nacional espanyol, vais a la càrcel. Sí, aquest és el missatge de la presó de la Laura Borràs. Estarà 8 mesos i prou. Ben cuidadeta, ben mimadeta, això sí, és part del joc. Ni cas. Jo ja no em crec res. Sí? Perquè el que va fer ella ho està fent tots els ajuntaments. Tots. Si no, que li preguntin a l'Anna Botella, que es va vendre mils de pisos de protecció oficial, que eren de la gent, del poble. I no li ha passat res. Bueno, la lliçó n'heu après? Doncs au, visca Catalunya lliure.